El 13 de juny, vine i viu la Vinaròs Fashion Night. Des de les 8 a la 1 de la matinada gaudiràs d'una nit diferent. Música, espectacles, grafitis, DJs, activitats per als més menuts, fotocall i moltes coses més. Als establiments participants trobaràs gran varietat de productes, uns preus fantàstics i unes sorpreses inoblidables. Vinaròs Fashion Night, i estàs convidat. Lego.